Bon dia, buenos días i bonjour. Som en Miquel Ferragut Pujol i ara estem a dins l'església del Sant Crist de Sarracó del municipi d'Andratx. I estem aquí perquè Sarracó i Andratx són terres de grans emigrants de tota la història. Primer a Amèrica, principalment a Cuba, i després a França. Moltíssima de gent, per dir tothom, un dia o l'altre, va partir provant aventures i fortunes en aquests mons. I per què varen partir? Primer de tot perquè aquí és terra de navegants. Aquí és una terra on hi havia barcos, molt de barcos, i la gent navegava, anava a pescar per tot el Mediterrani i després també en barcos més grossos passaven l'Atlàntic i se n'anaven cap a Amèrica, inclús en els transatlàntics més grossos que hi va haver a Espanya. De pensar que hi havia alguns barcos, com Victoria Eugenia o el Cádiz, o barcos importants, Alfonso XIII, que des capità fins al cuiner, pràcticament tots eren de Sarracó, d'Andratx, i clar, d'altres pobles de Mallorca, com especialment Sóller. Sóller també són molt importants com a navegants, però els sollerits anaven més a Puerto Rico i aquells llocs, en canvi Andratx eren cubanos, o sigui, el nostre món eren cubanos. I se van trobar, principalment després de la Primera Guerra Mundial, que França estava un poc abandonada i moltíssima de gent se'n va anar a fer feina a França en el que tenien aquests barcos, que principalment eren verdures, sobretot les taronges primer de Sóller i després les taronges de València i d'Alicant. Varen pensar, ja que nosaltres en els barcos munten les taronges a França, poden posar negocis i vendre nosaltres mateixes les taronges. Tota la gent de Mallorca, principalment de Sarracó i de Sóller i d'Andratx, muntaren negocis, quasi sempre negocis de menjar, o sigui, fruites, verdures, vins, licors, forns, i després, el més important, els restaurants. Que, per exemple, només de Sóller, l'any 1900, hi havia uns 50 restaurants a Marsella, o sigui, 50 restaurants de Sóller a Marsella, i altres restaurants i altres negocis de Mallorca a Marsella, i molts varen partir per amunt perquè faltava gent pel nord de França. A França va quedar molta de gent, esclar que sí, però només n'he trobat 4 que encara tenen negocis, 3 de fruites i verdures i un té un forn. De restaurants no en trob ni un. Però amb aquest programa me sortirà qualcun d'un puesto que ha perdut el comptant del Sarracó i me dirà un moment, jo tinc un restaurant a França a tal puesto i els meus padrins eren de Sarracó. Però seria fantàstica. Estarà això com en aquest programa i aquest programa mos enterarem i esto direm a cas. Així és que aquesta història és una història formidable de tota aquesta gent que jo vaig començar per cercar qui se'n havia anat a França. I el resultat ha estat a l'enrevés. Qui no se'n va anar a França? I el resultat és que tothom se'n va anar a França, un dia o l'altre, o la seva família, tota la gent de Sarracó se'n va anar a França. I d'Andratx, tota la gent, un dia o l'altre, familiars se'n van anar a Cuba. I heu de pensar que si l'any 1900 a Sarracó mateix hi havia ja més de 300 persones que eren navegants, després, totes aquestes persones, immensa majoria, que van quedar a França, ho van fer d'una forma més formidable, perquè a França hi van anar també les dones. O sigui, a Cuba les dones quasi mai hi anaven. Qualcuna sí, però era raro. I la gent, a vegades teníem doble o triple vida en Cuba i aquí tornaven cada 2 o 3 anys o cada 10 o no tornaven. En canvi, França, que estava més a prop, heu de pensar que amb aquests barcos de vela inclús, anar de Sarracó, de Santam, que està aquí de vora, a Marsella, a vegades carregat de taronges o el que sigui, era més ràpid que anar de Sarracó a Palma, amb un carro, perquè hi havia moltes voltes, si hi havia bon vent era més fàcil anar a València, a Alicant, a Marsella, a Martigues, o aquells pobles de França. I per tant, a poc se va anar omplint tot França. I varen muntar dins tot França, de Sarracó jo n'he trobat més de 400 negocis, tots sempre de coses de menjar i beure, i a Sóller, si aquí n'hi havia 300 o 400, a Sóller n'hi havia 3.000 o 4.000. I de tot Mallorca, mils de negocis a França. Però amb una cosa molt curiosa, els que tenien fruites i verdures, les taronges, clar, deien taronges de Mallorca o taronges d'Espanya. Els que venien vins, clar, els vins d'Alicant eren vins d'Espanya. En canvi, els que tenien restaurants, els restaurants no hi havia restaurant d'Espanya, però no feien ni un plat espanyol. Encara no s'havia inventat la paella pràcticament i feien un menjar ràpid, un menjar, menús, baratos, però que tenien molt d'èxit en aquell temps perquè tots aquests restaurants estaven situats a llocs molt estratègics, és a dir, a dins el port, allà on hi havia barcos espanyols i mallorquins, a de vora estacions de trens, a de vora l'Ajuntament, a puestos que hi havia molta de gent i molt d'obrers, i allà feien un menú molt baratos, clar, hi havia restaurants un poc més luxosos, més cars, i els deien, la gent deia, anem a dinar a un restaurant
restaurant espanyol. Per exemple, a Nantes hi va arribar el mateix dia més de 20 restaurants i els hi deien restaurants espanyols. I a França no hi va haver el que hi ha a altres puestos d'Amèrica Llatina principalment, no hi va haver Casa Balear. Però el que hi va haver un diari i una associació formidable. Hi va haver un diari que era París Baleares, que és el diari dels emigrants que més anys ha durat pràcticament del món, i que posava en contacte Mallorca, tots els pobles de Mallorca tenien un corresponsal que deia ara aquell es viu, aquell és mort, aquell s'ha casat, aquell ha vengut un negoci, aquell en vol comprar un altre, i contaven totes aquestes històries fins a final dels anys 80 que va desaparèixer aquest diari i no s'ha tornat a fer més, i ara se fa, esclar, per internet i Facebook i totes aquestes coses. I també hi havia una associació que eren la deien Les Cadets Majors, que són els amics de Mallorca, els joves o els infants de Mallorca, que feien algunes festes i algunes reunions de la gent, però principalment a Bretanya, Normandia, aquells llocs. En el sud, que és allà on hi havia moltíssima de gent, no varen fer tant, perquè en realitat venir del sud pues, està quasi de vora, i en canvi venir de Rouen a cap puesto se'n saben bastant de dies, i allà sí que varen fer moltes de festes. Alguns han quedat per allà i alguns han tornat. Inclús n'hi ha que estan a França i que ara volen tornar aquí a Mallorca a tornar a començar la vida que venen els seus padrins fa 100 anys que varen partir, i ells volen tornar aquí a Mallorca perquè normalment tornen la gent que encara tenen béns. És a dir, si tenen una casa o un xalet o un pis aquí, s'aguanten aquí encara la gent. Moltes gràcies, muchas gracias. Merci beaucoup. Hola, yo soy Lisa y yo Emma, y somos francesas. y hace 3 años que vivimos en Mallorca. Nuestro bisabuelo era mallorquín. Ahora estamos en Sant Elmo, en la casa que él ha construido. Nuestro bisabuelo vivía en Sarracó. Después de unos años se tuvo que ir para Francia. Ahí ha abierto un restaurante y con este restaurante, trabajando mucho, consiguió un día pues volver a Sarracó, volver a su tierra, y ha construido esta casa en la que estamos ahora. Pero su mujer decía que el pueblo era súper pequeño comparado con Marsella, y entonces ella quería como un comercio, una actividad, algo que hacer, y así abrieron un bar en la playa justo abajo de la casa, y pues después de unos años los dos se murieron en un accidente de coche en la carretera de Andratx a Sant Elmo. Y entonces nosotras hemos vuelto porque nuestro padre quería volver a abrir el bar. Bueno, todavía no está abierto, pero seguimos intentándolo con los papeles, el ayuntamiento y todo eso. Se llamaba, creo, el bar de... La Playa Petita. Sí, creo que... Y mucha gente venía aquí. Bueno, nosotras no lo hemos conocido porque luego lo cerraron. Lo cerraron a la muerte de los dos, y eso que mucha gente de la cala aquí conocía a este bar, conocía a nuestra familia, a nuestros bisabuelos, y entonces pues mucha gente está esperando a que lo abrimos de nuevo. Y hace 50 años que está cerrado, entonces la gente se acuerda de este bar como un bar donde venían cuando eran niños. Pues ahora hace casi 3 años que vivimos aquí en Sant Elmo, y es muy diferente de nuestra vida de antes, porque antes vivíamos en una ciudad grandísima que es Marsella, y ahora vivimos en un pueblo pequeñito que es Sant Elmo. Y bueno, pero vamos al liceo francés en Palma, entonces eso no cambia mucho. Lo que cambia es que antes veníamos aquí para las vacaciones y ahora vivimos aquí también el invierno. Y el invierno, la vida aquí es muy diferente porque el pueblo está casi vacío. Y bueno, esto que cambia mucho lo de una gran ciudad a un pequeñito pueblo, pero por ejemplo aquí podemos salir por la noche y bueno, podemos hacer un poco, o sea, tenemos más libertad que en una gran ciudad, porque bueno, en una gran ciudad hay más peligro y aquí estamos como más tranquilos. Voilà, maintenant vous en savez un peu plus sur notre histoire mallorquine, nos racines. Et si vous voulez en savoir encore plus, allez voir la vidéo sur YouTube de Casa Balear. Au revoir. Au revoir. Adeu. Adeu.